Quan els dinosaures encara estaven a la Terra, un animal va transformar les seves mans en ales. En aquest animal li hem extret una petita mostra de membrana que ens serveix per poder fer anàlisis genètics. Més aviat a casa doncs, ens deien que et podien picar, que et podien xuclar la sang. És un animal que vull dir que més o menys fot angúnia. Lletjos, són lletjos. Utilitzem aquestes xarxes que es diuen xarxes japoneses, són molt fines i el que aconseguim és despistar els ratpenats. Quan venen volant no són capaços de detectar-les. Són uns animals fabulosos que a mi m'agraden. El meu somni, com era de petita, des que era a Madagascar, era ser un ratpenat.